Abans de res us desitjo a tots un bon Sant Jordi i donar gràcies al Consell Comarcal per la difusió d'aquest vídeo i d'altra banda a la Universitat Politècnica de Catalunya per penjar el llibre en el portal de coneixements obert. Aquest llibre al qual teniu la possibilitat d'accedir-hi tothom és un llibre que fa referència als científics del Penedès i parla de 50 personatges, alguns d'ells molt desconeguts, d'altres molt coneguts i d'altres molt curiosos. Són del segle XVIII, al segle XXI, i aquí podeu trobar des de metges, químics, físics, enòlegs, podeu trobar molta gent que ha contribuït amb els seus estudis i amb el seu coneixement a la divulgació de la ciència i de la tecnologia a casa nostra i més enllà de les fronteres de casa nostra. En aquests moments en què tots estem veient que la ciència i la tecnologia són tan importants, possiblement encara reforci més aquest llibre i no ens faci oblidar alguns personatges que han sigut molt importants a casa nostra i més enllà. Un d'ells, el doctor Fèlix Gener Bertran, que gràcies a ell, gràcies a la divulgació que va fer de la deontologia, va divulgar i va permetre al llarg del seu ensenyament que la sanitat fos transversal. I això ha quedat molt demostrat en aquests moments, amb el tema del coronavirus, que veritablement la sanitat té que ser molt transversal, té que ser social totalment. Espero que us agradi aquest llibre, que vegeu tots els personatges que hi ha i que veritablement valoreu tot aquest patrimoni humà del Penedès. Gràcies.